Bon dia a tots. Soc Viviana Segura, la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i us volia donar la benvinguda en aquesta novena jornada de juristes de centres penitenciaris. Com posa en el títol de la jornada, aquest és la novena vegada que es fa un tipus de jornada adreçada a vosaltres i en concret aquest any va molt adreçada a totes les reformes que hi ha hagut legislativament en l'àmbit penal. Per tant, totes aquestes reformes, codi penal i llei d'enjudiciament criminal que sembla ser que serà aprovada abans que acabi la legislatura, us afectaran profundament en la vostra feina i en el vostre dia a dia. Estic segura que els ponents que teniu avui, matí i tarda, us donaran eines i coneixements per posar-vos al dia de totes les reformes que heu d'aplicar en la vostra feina, de totes les reformes que afecten no només a vosaltres en concret amb la vostra feina, sinó amb tot el col·lectiu amb el que vosaltres treballeu, i per tant segur que sortireu amb coneixements i eines que us ajudaran molt amb el vostre dia a dia. Vull agrair-vos especialment que hàgiu vingut en aquesta jornada, perquè és evident que sense el vostre interès i sense la vostra participació i presència aquestes jornades no tenen cap sentit. Si no ens adrecem a personal, funcionaris, persones, homes, dones, que realment esteu implicats amb el sistema penitenciari i amb tota la seva normativa i amb tota la seva aplicació, no té sentit fer cap tipus de jornades. Per tant, us vull agrair la vostra presència i estic segura que la jornada us aportarà molt de coneixement i moltes eines per poder continuar amb aquesta labor que feu cada dia i que és importantíssima. Gràcies per haver vingut. Jo us deixaré, començaran ara les ponències en Carles, i que vagi molt bé, que tingueu un bon dia. Molt bé, perdó. Moltes gràcies, directora. Bon dia a tothom. He de dir que per mi és una gran satisfacció estar aquí, com altres vegades, estar aquí amb vosaltres per tenir l'oportunitat de potser per primer cop saludar a una gran part del col·lectiu de juristes i també per estar aquí com tantes vegades a la seu del Centre d'Estudis. I ho dic perquè ara quan estava aquí fora estava recordant la gran quantitat d'activitats i d'experiències d'intercanvi de coneixements que he pogut viure i que suposo que molts de vosaltres també en els últims anys. Hi ha hagut sessions d'investigació, hi ha hagut cursos de formació molt bons impartits per grans experts en la matèria. Recordo especialment una trobada d'intercanvi que vam fer entre representants del món acadèmic, representants del món jurídic i de la judicatura i representants de l'administració i de l'execució penal, en la qual vam debatre respecte a la gestió del risc i dels delinqüents del risc en contacte amb la comunitat. És a dir, recordo moltes experiències i per això per mi sempre que penso que demà he d'anar al centre d'estudis, sempre començo el dia amb certa il·lusió. Us deia això també perquè entre d'altres experiències que s'han fet aquí en aquest centre d'estudis s'han fet moltes experiències internacionals. No sé si vau estar a les trobades que ha hagut d'una plataforma conjunta de la que el Centre d'Estudis és seu, que és una plataforma conjunta entre organitzacions europees de presons, de probation, de víctimes i de justícia restaurativa, per exemple.
Són tot oportunitats d'intercanviar opinions, dubtes, debat amb col·legues d'altres països. Hem tingut aquí en aquesta seu també trobades amb col·laboradors o altres col·legues que treballen amb projectes europeus en els quals col·laborem. I també hem fet formació a col·legues d'altres països que estan en procés de reforma, que volen reformar el seu sistema penitenciari i que han trobat en nosaltres una inspiració. I dic tot això perquè el que veus, al final la sensació amb la que et quedes és que quan parles amb altres professionals que estan treballant en sistemes penitenciaris o d'execució penal a Holanda, a Regne Unit, a Bulgària, a Letònia, a França, a Iraq, a Tunísia, a Latinoamèrica, penses, bueno, i sobretot quan no només parles amb ells, sinó ells visiten les nostres presons i parlen amb vosaltres i veuen el que feu, dius, bueno, pues, no està tan malament la feina que fem. És a dir, podem parlar de tu a tu amb responsables d'altres sistemes penitenciaris d'altres països suposadament avançats, no? I també podem ensenyar coses i podem aportar coses a altres països que volen reformar el seu sistema penitenciari, no? I pensava jo, bueno, i on està el secret? Com és que hem aconseguit desenvolupar un sistema penitenciari que bueno, pues que té uns estàndards que ha de millorar moltíssim, evidentment, però que té uns estàndards de qualitat que ens permeten parlar de tu a tu amb els països del nostre entorn? Doncs jo crec que un dels secrets és que durant aquests 30-31 anys de trajectòria del sistema penitenciari català hem hagut de donar resposta a molts reptes, hem hagut de buscar solucions a problemes que semblaven que no tenien solució en aquell moment i hem hagut de construir solucions des d'un punt de vista científic, des d'un punt de vista tècnic, des d'un punt de vista d'un model de societat cohesionada que doni resposta a aquests reptes. I de fet, el que farem avui té a veure amb això que us explico, perquè avui la sessió d'avui, com sabeu, tracta d'alguns dels reptes més importants que ens trobem avui en dia i que ens trobarem en els propers anys. En part, com a conseqüència de l'última reforma del Codi Penal, que va entrar en vigor, com sabeu, l'1 de juliol, o del nou Estatut de la Víctima, que entrarà en vigor molt aviat, però també altres transformacions o altres reformes legals que s'han produït fa no massa, i transformacions de la societat i de la gestió política també. I són reptes que jo crec que toquen a qüestions claus del sistema penitenciari per les quals no tenim encara la resposta definitiva ni hem trobat una solució diguéssim perfecta, no? Un d'ells és el problema de com aplicam a la pràctica els principis de rehabilitació i de reinserció social amb la població estrangera, població que alguns està clar que no es poden quedar aquí perquè mai podran tenir una residència en condicions adequades, però que alguns sembla que no es poden quedar aquí però tampoc poden marxar, i alguns es poden quedar aquí però amb molts esforços i amb una càrrega suplementària a la que té qualsevol persona que passa per presó que ha nascut aquí, no? També ens enfrontem a una ampliació important i molt significativa de les condicions de control i de supervisió dels delinqüents que s'han anomenat perillosos o que jo preferiria anomenar d'alt risc. En la reforma del Codi Penal ja sabeu que estableix la pena permanent revisable, però abans ja s'havia establert la llibertat vigilada, i són modificacions que segurament ens obligaran a fer molts canvis i moltes transformacions en el funcionament de les presons, en el funcionament dels equips i en,
i en la regulació jurídica de la feina que fan tots els equips de tractament i les presons. També, no només per l'estatut de la víctima, sinó perquè la societat i l'evolució del sistema d'execució penal ho reclama, cal revisar el rol de les víctimes en tot el procés penal. En el cas de l'estatut de la víctima, a més, se'ns demana que revisem el rol de la víctima en la fase d'execució de la pena. I això també ens obligarà a fer canvis i a buscar solucions i a construir noves formes de desenvolupar la nostra missió. Això ja ho sabeu i això és el que parlareu ara. I el que us volia comentar respecte a això és que, des del meu punt de vista, aquests canvis, aquests reptes es donen en un context de transformació del model d'execució penal i, com a conseqüència, en un context de transformació de la pena de privació de llibertat. I aquesta és una de les altres coses que... És una de les conclusions que jo he tret de totes aquestes sessions que us explicava d'intercanvi amb altres països, amb experts, amb investigadors, amb professionals que treballen en el món de la pràctica d'aquí i d'altres països. Jo diria que, no sé si amb la mateixa envergadura o no, però jo diria que de la mateixa forma que fa només de dos segles la pena de presó va suposar un avanç important respecte al que hi havia abans, perquè sabeu que era condemnes indeterminades, treballs forçats, la tortura, etc., tot aquest tipus de coses. I la pena de presó en aquell moment es va constituir en un gran avanç per la societat i per la justícia. Jo crec que ara estem dintre d'una corrent de transformació, igual que el món està canviant molt ràpidament, estem en una corrent de transformació del sistema d'execució penal i per extensió de la pena de privació de llibertat. Seria impossible que jo ara us fes una dissertació de cap a on va aquest model, però sí que m'agradaria destacar alguns dels trets més importants que, des del meu punt de vista, tindrà l'execució penal i les penes de privació de llibertat dels propers anys. En primer lloc, cada cop més s'han d'integrar dintre del compliment de les penes de privació de llibertat mètodes i procediments i programes que facin més efectiu, que realment ens portin a allò que se suposa que ha de servir la pena de privació de llibertat. És a dir, mètodes, programes, tècniques, criteris que facin real l'objectiu de prevenir la reincidència, d'evitar que algú que ha comès un delicte i que acaba una pena de presó torni a delinquir i, per tant, de tornar a la societat la inversió que fa amb nosaltres i amb la justícia i amb les presons, retornar aquesta inversió en una major seguretat pública. Però també, cada cop més, el que veus és que aquestes penes de privació de llibertat han de tenir significat i sentit tant pel delinqüent com per la víctima com per la societat. És a dir, del que parlen els més avançats respecte a com han de ser les penes de privació de llibertat, parlen de que la pena de privació de llibertat ha de servir per la rehabilitació, per canviar la persona que compleix la pena, però ha de servir també per aconseguir una reconciliació, un restabliment de la convivència allà on s'ha trencat i que el delinqüent entengui que aquesta pena de presó, a més de tot el càstig i de tota la penositat que ha suposat per ell, té un sentit i té un significat i que serveix també per tornar a la societat i reconciliar-se amb aquells que ha fet mal i també les víctimes que tinguin confiança en que el sistema d'execució penal i les penes de privació de llibertat realment serveixen per reparar aquest mal. I la societat, en definitiva, que sigui més cohesionada i no que sigui una societat on els delinqüents són vistos com, quan surten en llibertat, com ja sabeu, com una amenaça que no sabem com gestionar.
Un altre dels elements és la introducció de la gestió del risc com un element clau en la individualització del compliment de les penes. Hi ha la ciència avançat des de fa 20 anys i un dels avenços de la ciència en criminologia ha estat el desenvolupament de sistemes d'avaluació de risc. Això ens permet que, a més d'altres criteris d'individualització, puguem treballar de forma diferenciada, puguem adaptar el règim de vida segons el risc que presenta cada penat i, a més, que puguem fer coses que redueixin aquest risc. És a dir, no és que deixem tancats els que tenen un risc alt i deixem sortir, com sabeu, els que tenen un risc baix, sinó que busquem la forma que els que tenen risc alt puguin progressivament acostar-se a la vida en llibertat. I l'últim tret, però per mi un dels més importants, és que hem de ser conscients que les penes de privació de llibertat cada cop més és complir una gran part de la pena, potser la meitat o més de la pena es complirà en contacte diari amb l'entorn social. És a dir, la pena de privació de llibertat ja penso jo que no la podem veure com la presó, i com un petit annex, el règim obert o la llibertat condicional. Si volem que la pena sigui efectiva, que faci tot allò que acabem de dir, la pena s'haurà de complir en gran part en contacte amb la societat, sota supervisió i com una oportunitat d'aprenentatge. I això no deixa de ser privació de llibertat, com bé sabem. I penso que això s'ha de destacar, sobretot quan, almenys jo, quan llegeixo algunes de les resolucions d'alguns operadors jurídics que diuen que s'oposen a una classificació en tercer grau en base a l'argument que aquesta classificació en tercer grau en aquest moment buida de contingut el compliment de la pena. No han entès que la pena de privació de llibertat i del sistema d'execució penal ja no és el que era fa un segle. Llavors, va per aquesta línia, entenc jo. M'agradaria compartir aquesta visió amb tots vosaltres. M'agradaria compartir-la perquè també hi ha... L'últim que us volia dir és que fer front a aquests reptes, trobar les solucions, aconseguir la transformació de les presons i del sistema d'execució penal no està en les mans de ningú en concret. És a dir, no està en les mans la sabidoria, la capacitat d'actuar, no està en les mans de cap responsable de la Direcció General, no està en les mans de cap investigador ni de cap savi, però tampoc el coneixement o la veritat o la solució no la teniu cap de vosaltres. Si en algun lloc, si d'alguna forma podem fer front a aquests reptes, és mitjançant el treball col·laboratiu. És a dir, comptant amb el coneixement pràctic i empíric i els criteris i les propostes d'aquells que com vosaltres treballeu en la pràctica diària, dirigint aquest procés, que és el que es pertoca a nosaltres, i amb un intercanvi i una interacció contínua amb aquells que es dediquen a investigar i a veure què passa pel món. I penso que ho hem de fer entre tots junts. Allò que la solució als problemes la trobava un savi i l'aplicava, allò també és de fa més d'un segle. Si penseu els grans reptes i els grans avanços dels nostres temps, la recerca d'una cura efectiva pel càncer o la recerca de teràpies efectives per la VIH o com fer front al canvi climàtic, tot això ja no ho fan persones savis o gestors individuals, sinó que ho fan grups de persones molt diversos i on s'integren investigadors, on s'integren gestors, on s'integren pràctics i actors socials també. I aquest és el model que jo us proposo de treball per arribar a fer front a aquests reptes i per fer aquesta transformació de les persones que, si no la fem, d'aquí uns anys seria trist veure que ja no podem parlar de tu a tu amb la resta del món defensant, explicant, mostrant el nostre sistema penitenciari. Res més, jo per tot això us felicito per estar aquí, per tot el treball que heu fet i que esteu fent la comunitat de pràctiques de juristes especialment, però també per tot el treball que feu. I us animo a aprendre avui uns dels altres,
a debatre, a fer propostes i simplement espero que tingueu una jornada molt profitosa. Moltes gràcies, bon dia.